agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. El saludem en este test de magazine a Telesafor des d'ací, des de les portes de l'Ajuntament de Gandia. Sonen les campanes de la seu col·legiata, però ja saben que per la nit no sonen. Però anem, es posem a la matèria. Anem a parlar de seguretat ciutadana, de trànsit, de mobilitat, de falles, de Junta de Districte de Beniopa, de govern interior. Són moltes àrees municipals que formen part d'ací, de la gestió municipal des de l'Ajuntament de Gandia. Moltes àrees, i alguna que altra que segur que se m'oblida, de les quals el responsable és la persona que ja ens acompanya, el regidor del Partit Socialista, Nacho Arnau. Nacho, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia jo, no sé si m'ha deixat alguna responsabilitat després d'aquesta remodelació, perquè vostè ja encapçalava aquestes regidories de trànsit i mobilitat, seguretat ciutadana, però ara replega govern interior, delegat de falles, la remodelació del govern, que li les passa l'actual alcalde, José Manuel Prieto, president de la Junta de Districte de Beniopa. Hi ha temps per a gestionar-ho tot? N'hi ha temps, n'hi ha que saber organitzar-se, n'hi ha temps, des de llavors són moltes responsabilitats, però bueno, jo ho assumís com un repte i agraeix la confiança que han depositat en mi, però la veritat que és una gran responsabilitat. Una gran responsabilitat i sobretot, regidor delegat de falles, entrem ja en el primer assumpte que atrau l'atenció informativa. Estos dies, reunions, tant amb el col·lectiu de les falles com amb els gestors responsables en organitzar aquests possibles actes de cara al mes de setembre. Molt de treball, no?, per a organitzar aquests possibles escenaris. Molt bé, m'agrada que facis referència a possibles. Efectivament, nosaltres estem ja reunint-nos, tant a nivell de la policia com a la Federació de Falles, estem mantenint reunions on se van a traçar pues, uns plans directors o uns escenaris que tindran que anar acompanyats pues, les mesures corresponents, uns plans de contingència per a la celebració de falles, una celebració de falles que ja ho dia l'alcalde José Manuel Prieto, que no és una celebració a l'uso, serà molt especial, complint totes les mesures, sempre que la situació sanitària permetisca que es facin o es duen a terme determinats actes de falla, pues celebraran les falles, però ja dic, en uns plans directors, en uns plans de contingència, en uns responsables de Covid, etc. Clar, ja com a regidor de Trànsit i Mobilitat i Seguretat Ciutadana, en arribar a les falles suposava un esforç per a organitzar, no?, totes les qüestions que estan relacionades amb les seves regidories. Ara s'afegís regidor delegat de falles i aquesta nova realitat fa encara més complicat, no?, organitzar-ho des d'aquestes regidories. Molt més complicat, des de luego, perquè fija't que si abans ja era... estem parlant de moltíssimes falles, moltíssims actes, carpes en el seu dia, quan es muntaven les carpes, una multitud de desfiles, etc. Ara no serà el mateix, però sí que és veritat que al ser una situació tan atípica, l'esforç és major, perquè n'hi ha que preparar moltes més coses, n'hi ha que fer plans, ja t'he dit, de contingència, efectivament nombrar responsables de les falles que estiguin molt pendents de que es complisquen les mesures anti-Covid. Aleshores, és molt més complicat que les falles a l'uso. I a més, ara ja com a regidor delegat de falles, això farà que visca les falles, perquè vostè és faller, no sé de quina comissió. Del carrer Major i Passeig.
Això farà que visca les falles de diferent manera, ja no podrà estar les 24 hores del dia en la falla. Pues no podré estar, pero bueno, intentaré estar todo lo posible, estaré a lo que tengan que estar como responsable ara i delegat de falles, complir en tot, la veritat que a mi les falles sempre, bueno, la gent que em coneix que sempre està vinculat a les falles, ara al carrer Major des fa uns anys, també molt vinculat en el seu dia a Lluís Velda, a la qual li tinc molt de aprecio, de menudet a venir a pescar, aleshores sempre ha estat en les falles, ha sigut inclús president infantil, ha estat en alguna executiva, per exemple, a Lluís Velda, i en el carrer Major, pues, des de fa uns anys, ja te dic, primer vam estar en Lluís Velda per la nòvia, que avui és la dona, després pels amics, i bueno, jo les falles, la veritat, que les visc molt a gust, ara tenim els xiquets, són falleros de menudets, entonces, pues, la meva dona és molt fallera, i bueno, sols té sempre una pena que és no haver tingut una filla per vestir-la de fallereta, però bueno, té els xiquets i els vestits de falleros i molt guapos, i bueno, sentirem les falles i les viurem, pues, de la millor manera possible. Esperem, sabem que aquesta celebració, si es du a terme este setembre, no serà la de sempre, però esperem que en el ritme de vacunació, que els contagis es comencen a baixar, que se vacuna la gent jove i puguem celebrar les falles del 2022 com toca. Tenen el gust com a faller de veure cremar ja una falla. Jo i tots els fallers tenim ganes de cremar les falles, de voler cremar les falles. És un col·lectiu que ha patit d'una manera especial també esta pandèmia, no han pogut fer els actes. Si pensem en les falleretes, en les falleres, en les falleres majors de Gandia, és assegut, des de luego, traumàtic. I esperem que, ja dic, puguen celebrar en setembre d'una manera no a l'uso, però sí que traure les falles, disfrutar un poquet sempre dins i complint les mesures de seguretat, i esperem que l'any 2022 això sigui ja un mal somni, que s'oblide i puguem celebrar les falles com tots coneguem, no? De moment continua aquesta pandèmia, hem d'insistir, no? És important mantindre i complir les mesures de seguretat marcades per les autoritats sanitàries. Estos mesos, estos últims any i pico, s'ha parlat molt de seguretat ciutadana. Una regidoria, una gestió de la qual vostè és el responsable, ha sigut un sobreesforç controlar totes les forces de seguretat per a aquest compliment de les normes de seguretat. Jo no sé si podríem fer una mena de valoració de quins han estat els majors incompliments que s'han donat durant aquests mesos de pandèmia, des de març del 2019. Ha sigut un esforç exponencial per a la policia, perquè, clar, n'hi havia moltes coses que controlar, una situació molt complicada, mai s'havia viscut. A més, tenies que treballar en unes condicions laborals distintes o diferents. També tenies que protegir-te, perquè si la policia o els serveis essencials cauen malalts, ens quedem sense la protecció major i la seguretat per a esta ciutat. Pues els incompliments majors, pues anticovid o del Covid, no? pues com sempre, han sigut el no ús de la mascarilla, la mascareta, no complir la distància social. I ara, més recentment, pues, bueno, sabeu que hem tingut problemes de soroll a la platja, un soroll que en principi estava vinculat a la via pública fins que va arribar el toque de queda, i este soroll hem tingut problemes de soroll en vivendes particulars. S'ha traslladat a les vivendes i estem lluitant contra això. Sabeu que el botelló també, abans del toque de queda, perquè el botelló, estàvem parlant d'un botelló que parlàvem d'alcohol, i les reunions, quan no hi havia toque de queda, pues, també van tindre problemes. Però bueno, en la platja teníem activats squats, inclús en arena, i per les nits han actuat, han imposat actes, i ara pues, el botelló és mínim perquè al estar el toque de queda, malgrat que el botelló ara, i vull destacar-ho, no estem parlant d'un botelló que siga d'alcohol, si pot ser de qualsevol beguda, o sea, lo que realmente está restringint-se és el dret de reunió més que el botelló. Parlant de soroll, n'hi ha un espai en Hoy por Hoy Gandia Magazine, en Ràdio Gandia Serra, qui en corresponda, i últimament estem rebent, i no sols queixes referents a Gandia, sinó altres d'Oliva, Miramar, que l'alcaldessa de Miramar, Pilar Perió, reconeixia que és un problema comú en totes les poblacions turístiques de costa. En la platja de Gandia, com en altres platges, el soroll de les motos, sorolls excessius per aquests tubos d'escape trucats, que molta gent no arriba a entendre si és tan complicat controlar, evitar aquests sorolls tan molestos. Anem a veure. Nosaltres, a Gandia, igual que altres poblacions, podem tindre aquests problemes de soroll,
i fem, no fem uns controls estàtics, per dir-ho d'alguna manera, sinó dinàmics, o sigui, les patrulles corresponents poden observar algun vehicle que potser sobrepassa o emitís més del fum normal, no? Entonces detectes que hi ha un problema en el seu cotxe, o fa més soroll del normal, i se fa un control, val? Però quan se fan controls, per exemple, en ciclomotors, que és el que estàs preguntant-me, no és tant que vagin trucats o no, sinó que sabeu que ara la gent pues està reunint-se més, havíem estat tot l'any del 2020, va ser atípic, i quan hi ha molts xiquets d'esto, pues, perquè són xiquets molt joves, entre 16 i 20 anys, en els ciclomotors, no? Els scooters ara, antigament els vespinos, a la nostra edat, pues hi ha tots a la vegada i fan un soroll que és major del normal. Però no és realment, no hem detectat nosaltres en Gandia ixa tassa tan alta de que n'hi ha que, tubos que no són els corresponents i tal. Però bueno, des de luego fem els controls corresponents i si algú no complissin les normatives d'ITV, etcètera, o de tubos, etcètera, tubos d'escape, pues se li imposa l'acta corresponent i la sanció corresponent. Per any d'una altra problemàtica, també en aquest context d'aquí en corresponda, últimament els mitjans de comunicació estan rebent crítiques d'aquesta zona blava instaurada en el pàrquing de la platja de Gandia, en la zona del Clot de la Mota, conegut com a pàrquing de la discoteca, no anem a dir el nom, moltes queixes i fotografies que diuen és que es passa el dia 8 d'aquest pàrquing, era precís instaurar zona blava en una platja on es trobar un lloc d'aparcament, sobretot els caps de setmana, és una tasca complicada. Mira, vaig a contestar una pregunta, i és, o en una afirmació, que tots, jo no vaig a la platja de Gandia perquè no tinc puesto per aparcar. Això és aixina, i és real, i ho coneguem, aquesta frase la coneguem, en una afirmació, estic contestant, no? I era aixina. Necessitaven un lloc on la gent tinguera la possibilitat de poder estacionar en estiu, simplement en estiu, perquè recorde que és una zona limitada d'establecimiento regulado que va del 15 de juny al 15 de setembre. Aleshores, el que se vol aconseguir és rotació, efectivament, per això a vegades, perquè se aconsegueix la rotació, si estiguera pleno, aconsegueix la rotació, però cada setmana, igual que vostè diu, que n'hi ha fotografies, que està buit, pues jo les tinc de que estava ple, este cap de setmana mateixa. Clar, jo crec que la gent que ha anat i ha pagat, com per exemple jo, que han posat allí la nostra matrícula, hem posat la targeta i hem pagat i hem pogut aparcar i anar a la platja a fer-nos un xelat, crec que no estarà d'acord en aquestes afirmacions. I a mi m'arriben aquests comentaris també, que necessitàvem una zona en la platja on se puga aparcar o tindre la possibilitat de poder aparcar i evitar potser aquest estacionament de 15, un mes, que la gent potser aparcava ahí, i clar, perquè fijes que soles, és aquesta part, és un perímetre, és soles, un ínfimo al costat de tot el gran que és la platja de Gandia. Aleshores, jo crec que molta gent que no té la sort d'estiuetxar en la platja, de tindre un garatge allí, pues ho agraeix moltíssim, el poder tindre una possibilitat d'aparcar. I fijeu que ara venen les dues setmanes crítiques d'agost i jo crec que es va posar en valor este pàrquing. Anem un poc, continuem a la platja de Gandia, però ens anem a primera línia, parlant de treball sobre esforç en aquest context de pandèmia, la morada, que afecta a primera línia al passeig marítim. Suposa que tant aquesta iniciativa que afecta la platja i així a Gandia, al centre històric, ha suposat un treball previ de reordenació del trànsit. Suposa que no ha estat una tasca fàcil. Per a res, i de planificació, de molt de diàleg, per exemple, en Gandia, en els comerciants de Gandia, en els transportistes de Gandia, una tasca de fèrvore que tenim que aconseguir, pues, núcleos de la ciutat o zones de la ciutat on se tenen que rebaixar les emissions contaminants. Per tant, tenen que baixar el que és el tràfic de vehicles de tracció mecànica. Nosaltres vam pensar en aquestes dues zones, tant la morada de la platja com la morada de Gandia. La morada de la platja jo crec que ha sigut un èxit. La morada de Gandia ha tingut més difícil perquè, clar, històricament la gent està acostumada a passar, però crec que ja s'havia aconseguit. Sabeu que ara l'han suspès, entre cometes, sempre que la gent puga pel tema de les obres. Sabeu que està ara les obres del pont d'Alacant, la subestació elèctrica, entonces, clar, no anem a fer coses que no tinguin trellat i nosaltres som, crec, el que imposa en este govern és el trellat, no? L'han suspès, entre cometes, podem passar per dins de la morada sempre que vagin a una velocitat reduïda i sempre la preeminència del peató, no?
Entonces, vosotros estén contents, la morada de la platja, crec que, pues, si parlem de fotografies, les fotografies estan ahí, les imatges, està sempre plena, els comerciants, els restaurants han pogut traure més taules al carrer, he parlat amb comerciants o amb restauradors que eren reacios al principi i ara estan encantats, i és veritat, és aixina, i no vull dir noms, com, no vaig a dir-ho, però és que és la veritat, xeladeries, restaurants, estan encantats esta primera zona de morada de la platja. Després és un gust veure passejar a la gent, als xiquets, en les bicicletes, per dalt, per baix, els carrils bici. Sí que és veritat que a mi me preocupa a vegades, i ho tinc que reconèixer, i ja estem començant a conviure en tots aquests VMPs o vehicles de mobilitat personal, tot això a mi me preocupa, sempre estic molt damunt, si veig que potser algú fa un ús que no és el correcte, que ja anuncia que es farà una campanya també de patinets, perquè pas que, clar, estem dins d'una pandèmia, una campanya de patinets, perquè efectivament tenim que potenciar tot això, tenim que aconseguir una ciutat més sostenible, però l'ús d'aquests vehicles no pot comportar que aquests vehicles vagin per on vulguin anar, tenen que anar per on està permetit que puguin anar. Llavors farem una campanya de conscienciació i, bueno, jo crec que les morades crec que sí que hem guanyat un espai per a la ciutat, un espai perquè puguem eixir d'esta crisi, perquè jo crec que revitalitza tot, sobretot la morada de la platja, i les mantindrem per ara, perquè la morada es pot revisar, poden haver modificacions, però jo crec que la morada en si, la morada de la platja, des de logo, inequívocament, és un èxit total. La de Gandia ha sigut un poquet més, perquè és molt costós, quan hi ha tanta cultura de passar pel centre de la ciutat, que realment no fa falta. Tenim aparcaments, aparcaments fijes, en una hora gratuïta. O sigui, arribar a un centre d'una ciutat com Gandia i que tu pugues aparcar una hora gratuïta i estar en el centre, jo crec que això no està en cap ciutat de similars característiques a Gandia, i per supost ni en Madrid, ni en València, ni en Barcelona, perquè, vamos, jo sé, i vostè també sabrà el que val un pàrquing allí, i que tinguem així, ixa possibilitat de vindre al centre, d'aparcar una hora gratuïta i poder estar en el centre de Gandia, jo crec que això no ho tenen tots, nosaltres hem d'explotar-ho, i crec que no fa falta anar per a tot al centre en cotxe, és innecessari. El tema de la seguretat ciutadana, en els últims titulars que parlaven de nivells de delinqüència, reforçaven que Gandia cada vegada és una ciutat més segura. En quin punt es troba actualment aquests nivells de delinqüència a la ciutat? Pues mire, no anem a entrar en xifres exactes, que jo les tinc, per supost. Sabeu que això són xifres del Ministeri de l'Interior. Mantenim una relació amb el comissari Luis Fernando Ascaso, vamos, més que cordial, més que cordial, una col·laboració total, i les tenim. I és veritat que fent una comparativa entre aquest any del 2021 i el 2019, perquè el 2020 és un any molt atípic, els delitos s'han reduït, els delictes s'han reduït. El que més tenim ara mateixa, estadísticament, delitos leves d'hurtos i delitos leves de danys. I després s'han incrementat en un 4%, van incrementant-se, no així en Gandia, sinó a nivell estatal, els delitos tecnològics, el que poden ser les estafes per internet, etc., però tampoc és una pujada exponencial. I d'una data que sí que m'alegre, perquè això és una lacra, és la violència de gènere, que a dia d'avui, en el mateix període de l'any passat o l'anterior, les denúncies han sigut menys, han anat a la baixa. Per tant, estadísticament, això són xifres que estan publicades pel Ministeri d'Interior, els delictes han anat a menys en aquesta ciutat. Això és una bona notícia, i més sobretot en estiu, que es multiplica per no sé quant, per molt, la població. Sí, el que estem tenint que no són, és vandalisme. El que jo dic, entre cometes, gamberrisme, que preocupa. Jo no sé si la joventut un poquet, sempre diré que tenen la culpa la joventut, igual no és la joventut, però sí que... La culpa és que són els que protagonitzen aquest incivisme. N'hi ha algunes actituds incíviques, molt bé, o sigui, això no arriben ni a ser, com diríem, delictes, no? Delictes penals per la llei, perquè moltes vegades, a més, són menors, I això sí que estem patint-ho, però estem patint-ho igual que altres ciutats i bueno, intentem posar tots els mitjans per a evitar-ho. Junta de districte de Beniopa, vostè el president en aquesta remodelació del govern, s'esperava vostè també obtindre aquesta presidència de la Junta de districte de Beniopa? No era esperar-ho, no.
te demanen, pues, bueno, és un canvi perquè volíem tindre més presidents de Junta de Districte. Sabeu que Amparo ha fet una labor, el primer que tinc que dir és la labor, que no ho dic jo, és que jo vaig acompanyar d'Amparo perquè jo he passat a ser el president i Amparo és la meva vocal, igual que jo era el vocal d'Amparo en la Junta de Districte, no?, de Beniopa. Va esperar ahir en Beniopa i, bueno, el que ha aconseguit Amparo, com s'ha integrat, com ha solucionat moltes coses, però sabeu que, pues, Beniopa té uns problemes molt especials, uns problemes, pues, efectivament, de, pues, de drogues, de, que, però i de convivència. Jo crec que és més un problema de convivència. El que em sap molt, molt greu és que sempre estem parlant de Beniopa d'aquestes coses i no recalquem o posem en valor lo bonico i lo bo de Beniopa, que és que culturalment jo crec que és el barri. Barri, que és un poble, per a mi ha conservat aquesta identitat de poble, des dels 60, que ja es va passar a ser de Gandia, va deixar de ser ajuntament independent, però per a mi és un poble... Sí, és parent del poble de Beniopa. Parlem sempre, és que és un poble, i es nota, quan tu passeges per allí, es nota que és un poble, que la gent deixa al carrer, com se feien els pobles, que... i culturalment, jo crec que, vamos, culturalment, socialment, té coses tan bones que hem de posar-les en valor, i, bueno, i les roïns, que tristament estan ahí, com poden estar en qualsevol altre barri de Gandia, pues anirem, pues això ja està la policia fent actuacions, tenim que fer actuacions també en serveis socials i n'hi ha una comissió específica per a Beniopa que estem treballant. Molta feina també en aquest barri de Beniopa, el poble de Beniopa, com a regidor de Seguretat Ciutadana, com a president de la Junta de Districte, n'hi ha una nova associació cansada ja de patir aquests problemes, com deia vostè, de gamberrisme, d'incompliment de les horaris de descans. També parlaven d'immobles ocupats que ja estan farts i ja no saben què fer. Hi ha molt de treball a fer per a solucionar i que Beniopa torni a la tranquil·litat que sempre ha tingut. Sí, estem, ja dic, sí, efectivament, sé de l'associació que em parles, hem mantingut ja alguna... Bueno, hem assistit a la presentació d'aquesta associació, on vaig veure, pues, efectivament, que n'hi havia un ambient crispat. Són persones que efectivament estan sofrint el que és aquesta falta de convivència, diríem, perquè no són delictes. No, en Beniopa, ho parlava l'altre dia en el comissari mateix, en Beniopa no roben cotxes ni trenquen... No, en Beniopa és una falta de convivència, efectivament. A lo millor els avis són distints i, clar, en una societat tenim que acostumar-nos tots a conviure en tranquil·litat, en pau i respectar a l'altre, perquè, bueno, pues a lo millor quan uns s'alcen els altres es xiten, quan uns es xiten els altres s'alcen, i tota aquesta convivència, pues al final, pues va crispant l'ambient, i és veritat que la gent que està en alguns carrers determinats de Beniopa, que és on està la problemàtica, ja dic, no està en tota Beniopa, sinó són carrers molt específics, pues bueno, està clar que s'han organitzat en associacions i que nosaltres estarem ahí per reunir-nos en ells, per ajudar en tot el que puguem, la policia, serveis socials, etc. Tots els serveis de l'Ajuntament que estiguin implicats en la solució. Perfecte. Nacho Arnau, regidor de l'Ajuntament de Gandia. Dic regidor de l'Ajuntament perquè acabem abans, si els comencem a repetir totes les delegacions. No pare, però el que està clar és que a principis del mes de setembre tornarem a parlar bona cosa en aquests espais o pseudoespais, tot depèn de l'evolució de la pandèmia, sí. d'ambient faller, de ben segur, per a parlar de totes aquestes iniciatives. Però sempre sentit comú, trellat i responsabilitat. Sí, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Posem nosaltres el punt i final des d'ací, des de les portes de l'Ajuntament de Gandia. Volíem valorar un poc totes aquestes responsabilitats que adquirís qui ja era regidor de Trànsit i Mobilitat, Seguretat Ciutadana, a l'Ajuntament de Gandia, que suma aquestes noves responsabilitats, uns reptes amb els quals comença a treballar encara més per a millorar l'ambient, tant d'ací, Beniopa, com en la seguretat de tots els ciutadans i ciutadanes. Posem el punt final. Gràcies per estar ahí i ja saben on trobar-nos si tenen ganes de més, així a Telesafor. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia.
con un perfil ecotoxicológico mejorado, aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.